La nevada ha tornat a de posar d'actualitat la MAT, la línia de molt alta tensió que ha d'unir Catalunya i França a través de les comarques de Barcelona i de Girona. La pagada ha servit de justificació per les elèctriques a l'hora de dir que amb la MAT això no hauria passat. Hauria passat o no? Hauria passat, però de forma diferent. Cal la MAT? I, en tot cas, si s'ha de fer, com s'ha de fer la MAD? Són preguntes que queden a l'aire, però que avui volem respondre amb l'ajuda de dues persones que pensen diferent, que estan a les antípodes, i, en definitiva, això és un cara a cara per veure els arguments d'una banda i de l'altra. D'una banda tenim l'alcalde de Crespià, eh, que, a més a més, és president de l'associació de municipis MAT, que és el senyor Francesc Xavier Kerr. Gràcies i benvingut, senyor Kerr. I d'altra banda, el senyor Pere Palacín, que és membre de la Comissió d'Energia del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya i també professor de Tecnologia Elèctrica de l'Institut Químic de Sarrià. Moltíssimes gràcies i benvingut també. Gràcies a vosaltres. Per Abans que res, si els hi sembla a tots dos, eh, fem una, un cop d'ull al mapa, perquè quan parlem de la mat, de què parlem? No? Doncs eh, anem-ho a veure. Veurem d'entrada en el mapa aquesta línia, que és la que va de Vic a Juià, que és l'actual, eh, que és l'única via per la qual entra energia a, a tota la costa Brà brava, podríem dir. Ja veiem aquí totes les ramificacions eh, que van eh, i que són en molta part les que aquests dies han tingut els problemes. Eh, a l'altra banda hi hauria eh, la MAT, que és la línia que no està construïda, que s'està començant a construir en el tram sud, que és aquesta que veuen de color carbassa, que aniria des de Sant Manat al sud fins a baixar ja en territori francès eh, al nord i que suposaria la interconnexió amb França. Si li sembla, senyor Palacín, que vostè és la part tècnica, podríem dir, què li suggereix aquest mapa quan el veu? Molt bé. Aviam, primer el que hem de dir que és un, una línia que és un projecte eh, prioritari de la Comunitat Econòmica Europea per interconnectar el sistema espanyol en l'europeu. I llavors aquesta línia podríem definir-la tres trams. Hi ha un primer tram que està en fase de construcció, que és des de Semenat fins a Bescanó. Això està decidit i està construint va, en aquests moments en línia aèria, hi ha un altre tram que és el tram transfronterer, des de Baixes a Santa Logalla, que s'ha decidit que es farà soterrada i en corrent contínua, i el tros que queda, que és de Santa Logalla a Bescanó, en aquests moments està decidit eh, que es farà en opció aèria. Aquesta línia ha d'alimentar, diguem-li, la zona de Girona, l'AVE, i ha de reforçar, diguem-li... Eh, la interconexió internacional. Ah, vostè, eh, alcalde, quan veu el mapa, què li suggereix? A veure, eh, primer de tot la pregunta de si és necessari o no la Ja anirem, eh, ja anirem, però... Eh... El que ens bé, el que hi ha al mapa doncs, és l'actual xarxa elèctrica i l'interdolent sí, eh, és si la mat seria l'única solució possible per suplir doncs, les mancances. Però la veritat és que la MAT és, és un projecte que soluciona, per dir-ho, quatre problemes. Soluciona el subministrament a comarques gironines, soluciona l'evacuació dels parcs eòlics futurs de l'Empordà o i de l'energia eòlica de l'estat espanyol cap a Europa, que això és l'altre problema que soluciona és el tema de la interconnexió amb França i també soluciona el subministrament de l'alta velocitat. O sí, sigui, en un sol projecte, em solu o, o solucionen, eh, diguéssim, quatre problemàtiques. Eh, el, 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 el que hi havia en qüestió al començament de la era si aquestes problemàtiques, primer se'ns va dir que era d'alta velocitat en els alcaldes, tindrien altres vies de solució. Però això ja és eh, mm -hmm. es Ara... anar a qüestionar el model energètic, que és una altra història. Entrem, doncs, en la pregunta bàsica. És necessària o no, la Vostè, senyor Kerr, opina que no. Eh? O, o en tot cas està a la banda de, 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 de l'oposició fins ara a la MAT eh? i ens explicarà en tot cas veure, els matisos que vol introduir eh? i el senyor Palacín eh, com a membre del Col·legi d'Enginyers de defensa eh, aquesta línia. Senyor Kerr. A veure, el que defensaven la MAT els alcaldes i és el, el, el motiu de la seva eh, creació, l'associació de municipis MAT, en principi doncs, eh, els alcaldes s'oposaven a la construcció de la MAT mentre no se'ls demostrés que la mat era necessària i era l'única alternativa per cobrir les necessitats energètiques del territori. Eh, amb aquesta lluita hi vam estar i, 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 i estan demanant informació al Ministeri i a la Reta Elèctrica perquè ens demostressin tècnicament i no, i, i, i no solament perquè ho diu la Reta Elèctrica, que és necessària, sinó que hi haguessin tècnics independents que, que ho diguessin, doncs que era l'única alternativa. Això va costar molt que se'ns digués, fins al gener del 2008, que pràcticament amb l'única reunió que hem tingut amb el Ministeri d'Energia de l'Estat, que és al final el, el que promou la MAT i el que l'acabirà autoritzant és el govern, pues doncs que allà se'ns va dir molt clarament que la MAT era una qüestió d'estat per l'estat espanyol, que era una infraestructura estratègica del sector elèctric espanyol i europeu i que, per tant, eh, el model energètic no estava en qüestió ni, sobre, ni es posava sobre la taula. A partir d'aquí el que van dir els alcaldes, bé, doncs, si la mata és una qüestió d'estat i s'ha de fer, doncs, per per cobrir, perquè és una infraestructura estratègica del sector elèctric, aleshores eh, mirem de fer-la ben feta, fer-la soterrada, doncs, perquè afecta bàsicament el comarca de Gironines, doncs, amb un alt valor eh, té uns paisatges i un valor natural molt elevat, hi ha una indústria turística molt important que es veu afectada pel pas de la matèria, i el que els vam dir, doncs bé, si l'hem de fer, doncs fem-la bé, soterrem-la, i a partir d'aquí doncs, va començar el posicionament actual de la mata i la lluita que tenim ara és perquè la mata es faci soterrada. Uh -huh. Senyor Palafín. El <coughs> que diu l'alcalde és eh, cert, però cal afegir eh, perquè és es necessària aquesta línia. Aquesta línia és eh, necessària Primer, per el que ha dit, és a dir, cal intercontar el sistema espanyol en el, en el francès, bueno, en l'europeu, eh? reforçar-lo, però no podem deixar de banda que Girona és una província que és deficitària energèticament. És a dir, eh, Girona té una demanda punta d'uns 900 i escaig megawatts, eh, té molt poca generació, té 100 i escaig megawatts de generació, pràcticament tot ho ha d'importar a través de les, de les línies aquesta que hem vist la Vic Juillà, que pot tra transportar uns 450 megawatts, i altres línies de 110, 132 són les que supleixen. La MAT, eh, això ho, ho reforça. Després necessitem la MAT per alimentar el tren d'alta velocitat, no pot ser una línia com s'hi vol. Ha de ser una línia d'alta tensió a 400 kV pel tema de la potència de cortocircuit, això és un tema molt específic, eh? i sense una línia d'aquest tipus difícilment eh, podríem abastir el tren d'alta velocitat. Després hauríem de dir que també serveix per incorporar, que ja ho ha mencionat l'alcalde, energies renovables al sistema, si tenim més interconnexions en els països veïns podem interconnectar més en ells, i, llavors podem incorporar més energia renovable perquè el sistema és molt més segur en aquestes fluctuacions d'una energia que diguem-li que no és tan segura o tan fiable, diguem-li com una energia convencional, com pot ser una tèrmica una nuclear o una mm -hmm. tecnologia Amb la nevada eh, s'ha posat de manifest ja que això és necessari i que s'ha de fer l'abans possible? Bé, des del punt de vista dels alcaldes, no, perquè el principal problema... No, no volem dir, si la mata hagués estat feta, doncs potser hagués, no hagués passat, o hagués passat menys, que, com, com s'ha intentat dir. Potser sí, però és una mica fer ciència-ficció, perquè partim de la, de la base que si la mata hagués estat feta i les infraestructures que van paral·leles a la mata haguessin estat fetes, Uh, la nevada no les hagués afectat o la tempesta. I hem de suposar que si la tempesta ha afectat l'actual uh, Vic-Juià també podria haver afectat a la mat. És cert? Except... Jo, aviam, Eh, L'amat, si, dir si hauria passat o no hauria passat, no ho podem assegurar. El que sí que podem assegurar és que hauria sigut diferent. Eh? La situació hauria sigut molt diferent. La mat sola no hauria fet res si sols, eh, construïm la mat. El que significa que si fem la mat farem unes ramificacions i perquè ho entengui tothom és com un cos humà. Eh? Un cos humà eh? La mat és la columna vertebral, no? i les ramificacions són les costelles. Un cos se confecciona de tot, eh? Llavors, si es fa la mat i es fan les línies, diguem-li, de transport secundari en les subestacions corresponents, la resposta hauria sigut diferent i el que és segur que hauria sigut és eh, que la reposició hauria sigut molt més ràpida eh? i el tall no hauria durat tants dies. No s'haurien que... no eh, girat i, i, i enfonsat com mantega aquelles torres? P Possiblement se n'hauria girat de, de torres, però sí que hem vist que aquestes subestacions que sortin aquí, moltes estan en antena, estan alimentades per una única línia 110 o 132. Si tinc la mat, podem fer més eh, interconnexions a aquestes subestacions. Tampoc falla una, dos, però sempre ten de una per poder alimentar aquestes subestacions. Bé, el, el que realment ha passat i, i el que, el que entenem els alcaldes i que ara no, no es pot utilitzar l'AMAD per justificar el, el, el que ha passat. O sigui, és evident que ha caigut la xarxa de mig i baixa tensió d'Endesa, el temporal pràcticament la trinxada, i fer, fer servir l'amat com a excusa, vull dir, l'AMAD no existeix encara, vull dir, està en projecte i anant bé fins al 2014, eh, d'una manera o altra no estarà allestida, per tant parlar d'una cosa que fins al do... i no i no i, i no ho estarà no pas per culpa dels alcaldes com també es vol fer veure ara sobretot avui per, a declaracions per la declaració a l'avui, precisament, a, a ver, eh, de els alcaldes, Venim denunciant des del desembre de 2007 davant del Mario Monti del govern espanyol. Des del gener de 2008 davant del govern espanyol. Juny de 2008 davant el govern de la Generalitat. Maig de 2009 al Parlament de Catalunya que si la Mata està com està i té l'oposició que té, bàsicament és per culpa de reta elèctrica i les elèctriques que han mentit, enganyat i menys tingut els alcaldes, literalment. Els han, han mentit, enganyat i menys tingut. De paraula, obra i omissió, i així literalment. I això ho, ho, ho venim denunciant des del desembre de 2007. Per tant, ara insisteixo, que no se'ns carregui el mort en els alcaldes, perquè el que, la nostra obligació com a alcaldes és vetllar pels interessos del nostre territori i dels nostres ciutadans. Diuen que han obstaculitzat, els alcaldes han obstaculitzat posant pels a la roda no, els permisos a, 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 per, per a, la mà. L'altre dia el, el general de FEX amb el programa Agora va dir és es que no, hem, no podem fer el que volem en el territori, referent-se a les inversions. Més faltaria que poguessin fer el que vulguin. Evidentment s'han d'ajustar la... Uh -huh. Jo sí que m'agradaria dir, eh? que evidentment que han caigut moltes línies, que s'han torçat, eh? però hem de reconèixer que eh, en tot el que s'ha fet s'ha complit els reglaments de les línies d'alta tensió, estan fetes com a, com marc el reglament. Aquestes línies estan a una zona per sota dels 500 metres, que, que això marque la forma constructiva d'aquestes. La nevada és excepcional, és excepcional, s'ha creat el maneguet de, de gel i molta gent i molts opinen, diu, bueno, si això ha sigut el Pirineu no hauria passat. Jo em faig una pregunta, eh, que si el maneguet que, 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 que s'ha creat en aquestes línies per, per la nevada és un maneguet especial, perquè si sense estat al Pirineu, haríem admès eh, que el maneguet hauria sigut uns dos centímetres per sobre d'aquest conductor. Jo diria, no ho podem comprovar, però que ja hi havia més neu i més gel a sobre de dos centímetres d'aquesta línia. Per tant, han col·lapsat les línies i, evidentment, que això ha portat... D'això jo crec que en podem extreure tres coses. Primer, penso, no és, un no és una situació climàtica excepcional, vull dir tenim un period... tenim nevades el 62, el 86, el 2001, el 2010. Per tant sabem que cíclicament es produeixen aquests temporals. No té gaire cert el del reglament, diu, no preveu que per sota la cota 500, doncs, eh, l'incidència del glas o les torres els pugui afectar, això s'hauria de corregir evidentment i entenem que ja des de la posició que defensem els alcaldes si una cosa s'ha posat de manifest. Amb, aquesta, amb aquest temporal de neu, és que si aquestes infraestructures es soterressin, això no passaria, almenys Molt bé. Pel, pel que fa al tema de les el tema tempestes. Tema soterrament. És possible? Tècnicament, els enginyers han de dir que tot és, és possible. Eh? No haurien caigut però havien tingut altres problemes. És a dir, lo de caure un ho veu tothom, és a dir, no cauen. Però tenen altres problemes, que una línia soterrana té connexions, té molts empalmes, això és un problema gran. Ten una peça que és els crossbondings, que s'han de posar les pantalles a terra i que això porta serios problemes, és a dir, han tingut problemes l'apagada de Barcelona del 2007, del juliol. És a dir, ara tingut altres problemes. El que sí és eh, que és difícil soterrar un altre tram eh, havent com construït o o, havent, o preveient que es construirà el tram de la frontera francesa en contínua, doncs pues, soterrar un tram en corrent alterna eh, jo diria que és, seria la, el primer cas en el món. És a dir, la contínua s'hi reserve eh, exclusivament per fer interconnexions molt llargues, distàncies molt llargues, per trams submarins eh, i per unir sistemes de freqüència diferent, cosa que no és el sistema elèctric espanyol, eh, que estem parlant d'una línia de 50 km sobre aquesta longitud. Sí. A veure, des del punt de vista dels alcaldes, nosaltres com a alcaldes no, no som tècnics amb, amb energia elèctrica ni en sistemes de transport d'energia elèctrica, i quan se'ns planteja la construcció d'una línia, vull dir, eh, hi ha un grup de, de tècnics doncs, que defensen doncs, que la línia ha de ser aèria perquè Soterrada doncs, té moltes dificultats, però també hi ha un altre grup de tècnics que ens diu no, no, és que Soterrada tècnicament és possible perquè tenim la tecnologia per fer-ho, simplement doncs, l'hem de començar a aplicar. Però, és veritat, no hi ha molts precedents, n'hi ha alguns, i evidentment eh, entenem que s'han fet estudis i que el Soterrament ens l'han presentat com una opció tècnicament possible i econòmicament viable. Ara també és cert doncs que el que ha dit que la interconnexió en corrent contínua entre Baixà i Santa Llogaia ja és una dificultat afegida perquè doncs també, i els propis enginyers també ho reconeixen va ser una decisió una mala decisió política i tècnica. Mm -hmm. el, el, el... Diu que, el, el que és possible, Diu que el, és possible que hi ha sí que els diuen que sí. Sí. Eh, aviam, eh aquí hem de matisar, tècnicament és possible, els costos eh són de l'ordre de 10 vegades més, Estaríem parlant, eh, d'una xifra entre sí. bueno. 7, 10 segur vegades més, eh? Depen. És una opció Depen. possible. Però Depen. la seva explotació d'una línia subterrània és molt més complicada pel sistema. És a dir, no, no el mateix, per exemple, fer reenganxes automàtics. És... Són línies que tenen una complicitat important, eh? que necessita compensar eh, no, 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 la seva reactiva. No. Vull dir, és... En quant als costos, efectivament, ara, ara s'ha arribat, al principi es parlava 30 o 40 vegades, ara ja s'ha arribat a dir que consensuar relativament que és 10 vegades superior, però sense tenir en compte els costos indirectes que nosaltres els alcaldes estem demanant. Perquè si sumem els costos indirectes aquesta diferència es redueix al doble. Què són els costos indirectes? Doncs pues els costos que paga la gent del territori que suporta la infraestructura. Desvalorització de terrenys, pèrdua de valor de, de finques, d'habitatges, de, pèrdua eh, amb, amb negocis o amb activitats eh, bàsicament turístiques que queden a prop de les línies. Tot això no es quantifica i ho acaba pagant el ciutadà i evidentment les... si quantifiquéssim les pèrdues provocades per una pagada general per un temporal, doncs també ens els ho podríem estalviar si això fos soterrat. Ah. això, això pot ser eh, matisar a mi el que requereix és una compensació per a la gent del territori, és a dir, una línia aèria és molt més fiable, molt més segura, molt més fàcil d'explotar, i potser la gent del territori, els ajuntaments i això, tal vegades podrien podria fer algun tipus de compensació. El tema de compensacions és, només un, un, un apunt, el, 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 el tram s'ha eh, manat Bescanó, Reta Elèctrica té, tenia pressupostats 285.000 euros per expropiacions, quan una sola torre de la mat en val 300.000. Això sol ja ens diu, eh, evidentment, que s'estalvien molts diners fent un traçat aèri, molts. Mm -hmm. Hem d'acabar, continuaríem, però en tot cas crec que el bàsic ha quedat molt clar i al final han sortit els diners. Eh? Moltíssimes gràcies sí, a tots dos, sempre. senyor Kerr i senyor Alassí. Gràcies.